L'arquebisbe de València, Monsignor Enric Benavent, ha presidit a la Catedral de València la missa amb motiu de la solemnitat litúrgica de l'Assumpció de la Verge. Després del cant de laudes, l'arquebisbe i el cabildo han rebut a la Porta dels Ferros l'arribada de la imatge de la Verge, que ha estat traslladada des de la capella de la Verge del Miracle al carrer Trinquer de Cavallers, portada per membres del grup de metge caracteritzat com a els 12 apòstols. Després ha començat la missa solemne en què Monsenyor Benavent ha explicat que esta solemnitat ompli de goig i esperança a tots els creients i a tota la humanitat. Per altra banda, Torrent ha celebrat també la tradicional missa i processó en honor a la Mare de Déu de l'Assumpció, que va omplir la parròquia de Gom a Gom per celebrar la festivitat de la Mare de Déu d'agost. S'ha realitzat la tradicional missa vespertina a la parròquia de l'Assumpció de Nostra Senyora. Un any més, i com cada 15 d'agost, els veïns del municipi, juntament amb alguns membres de la corporació municipal, es van donar cita per acompanyar les claverieses, la comunitat de la parròquia i els confrares en una jornada tan especial.